Pep, d'entrada, què fas tu aquí si ets perico? M'han enredat. Però és que m'han enredat any rere any. O sigui, cada any m'enreden, tinc molta amistat amb en Josep Maldonado, president de la penya de Com Arruga del Barça, i la veritat és que, tot i ser culers, són encantadors. Són encantadors. Escolta, Pep, veurem en Guardiola o no avui? Avui segurament en algun moment tàctic, algun moment de tècnic, potser segurament sí, sobretot quan jugàvem pels extrems, per les bandes s'haurien les cobertures. Suposo que sí, en algun moment sempre, el personatge sempre es porta a sobre. Pep, el Maldonado tindria imitació? Perquè és una mica iaio del Barça, Té ja. imitació, però costa. Costa, el Té tio. un deix que no m'acaba de sortir. Però bueno, estem efectivament, estem intentant agafar-li el to. El to. Efectivament. Estàs en forma, Pep? Bueno, sembla que ja m'està avisant el Maldonado, veus? Per 5 minuts que correré... ja venim. Un minut ens donen. Per 5 minuts que correré suposo que estic en forma. M'han dit, prepara't per 5 minuts. Jo tinc l'ambulància localitzada, no pateixis. Molt bé, doncs, companys, jo crec que estic en forma i tal. Molt bon programa, us segueixo, Soc perico, però us veig cada dia. No acabaríem amb ell. No, bueno, me'n vaig que ens avisen. Adéu. So save us. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love till the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. So wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. Wake your soul with love in the morning. Feed your soul with love in the evening. Expand your soul with love on the weekend. Cause love is all I got. Veig que comença el partit, tu comences a la banqueta? Sí, començo a la banqueta, perquè com el meu és menjar, segurament que tallaré tota la llimona, tota la taronja, tot això. Val, després farem el mojito, doncs, després. Vale, cap problema. Cap problema. Escolta, tens una exclusiva avui pel Quina Penya, i és que tu tens una pizza, tens la Messi, que és molt coneguda, però tens una que es diu bocao de pizza. Sí, tinc una que vaig fer fa uns quants anys que es diu el bocao de pizza, però ara... Com es dirà? Ara li canviarem el nom, no? Es dirà? Luis Suárez, no? Sí, senyor. Sí o no? Està molt bé. Està molt ben vist. Un jugador que mossega, que és els que ens convé. Escolta, què et semblen aquestes iniciatives que munta les penyes també per tot el moviment penyístic? Jo m'encanta això i a més, jo sempre dic una cosa, jo que soc d'Almeria, tu saps, el Barça és el Barça perquè a tot arreu, que sigui aquí a Almeria, que sigui a Senegal, perquè ara estic anant a Senegal, sempre veus una camiseta del Barça i sempre hi ha actes del Barça i això fa que aquest club sigui tan gran i que es mimi tant a aquesta gent, de veritat. Molt bé. Doncs escolta, moltes gràcies. Després em prepares el mojito? No, sí, jo et preparo el mojito, però tens que venir a fer una mica, no? Sí o no? Pues ja ho estic fent ara, ja, Fabián. També és veritat. Una abraçada, nen. Ens veiem. Apa. So save our soul. Pau Vilanova, aquesta és una prova més que el moviment penyístic cada vegada va més i amb esdeveniments com aquests queda claríssim, oi? És fantàstic, és un d'aquells dies que et ve de gust ser de les penyes perquè és el gran reconeixement, un dia de festa, un dia de reconeixement a la trajectòria de grans jugadors de la història del Barça i a més amb una festa ja ho esteu vivint i veient. I escolta, a més amb uns homenatges molt bonics aquest any també. Sí, molts sentits, realment sempre és important recordar la nostra història, d'on venim, els nostres orígens i si el moviment penyístic també suma el reconeixement a la gent que ens han fet grans, que ens han fet que el Barça estigui on està. L'única cosa, Pau, és que no podríem de cara a la temporada que ve fer-ho una mica més amb un pavelló tancat amb aire condicionat o... No estaria malament, no? No estaria de més. Li podem proposar a l'organització. A l'organització, A l'organització, a veure si... O com a mínim que ens posin una mica d'aire condicionat. No estaria malament, això. Quina crida faria el Pau Vilanova de cara a les penyes que aquest programa el consumeixen moltíssim al Quina Penya, que els hi mostrem festes com aquestes i que encara el tinguin una mica aquella por de tirar endavant? Que s'animin, perquè ja heu vist la resposta quan els nostres jugadors més històrics, els jugadors als quals han format part de la història, se'ls hi fa un reconeixement, tots responen. Sí, és molt bonic això, Altruistament, s'ha de dir, Altruistament, i a més, escolta, ells han format part de la història i a més ells ara tenen moltes ganes també de retornar l'apreci i el suport que durant tots aquests anys, mentre ells van ser jugadors, van rebre de la seva afició. Això s'acaba amb un sopar. Què passarà en aquest sopar?
No, és molt bonic perquè aquesta jornada s'acaba amb un sopar en el qual tots els penyistes de Comarruga convoquen a tots els penyistes que vulguin, especialment de la seva zona, que és la Tarragona Nord, i ens juntarem i farem un sopar, i farem petar i podrem fer l'homenatge més sentit en els que aquest any homenatgem amb unes imatges que han preparat. Un acte molt maco. I amb una col·laboració del club que mai falla amb això. Pau, si jo sou una mica a la cansalada, puc venir a sopar també? Estàs convidadíssim, evidentment, perquè segur que tu passaràs molt bé. M'ho passaré bé. Doncs després ens veiem al sopar. Moltes gràcies. Gràcies, Pau. Vinga, som. Josep, em sembla que la Roser s'ho està passant molt bé avui, perquè amb aquest moviment penyístic i aquesta festa que han dedicat una vegada més a l'Eduard, n'hi ha per estar contenta. Bueno, jo estic molt contenta. El que passa que també, a veure, m'emociona molt, al mateix temps que veig que tanta gent l'estima, que tants jugadors el recorden, i bueno, per mi és un dia fantàstic. Jo hi vinc molt de gust, però també a vegades... Et falla la veu i tot, oi? Però, Josep, recordar la figura de l'Eduard Manchón és una figura que potser millor que allò que ho expliqui ella, perquè que ens ho expliquis tu, és reivindicar la figura d'un jugador que també tenia molt en compte el que se'n diu els jugadors del carro del peix, també, oi? Bueno, que eren jugadors no tan reconeguts. Això, Llucià, ho deia ell perquè era una persona extraordinàriament modesta. Tan gran, tan bon jugador com a persona i persona modesta. Perquè ell del carro del peix, res. No, home, categoria. Categoria. El Barça de les 5 copes. Basora, Kubala, César Moreno i Manchón. Ha passat a la història. A més, ell va ser el primer jugador d'aquí que s'entrava amb l'exterior, perquè ell era dretà i jugava a la banda esquerra. Es tenia que ser un superdotat per fer això. Sí, perquè això 4 jugadors ho feien, això, eh? Aquell temps crec que quasi ningú. Després Cruyff i algun més. Potser Kubala i Cruyff i algun altre. Sí, excepcional, Ara, persona extraordinària. No m'estranya que tothom estigui aquí i tingui el reconeixement i el carinyo que es mereix. Jo et anava a dir una cosa, agraeixo molt a tots els jugadors, a tots, perquè n'hi ha un que ha fet 200 quilòmetres per venir avui aquí. Qui? Bueno, m'ha dit que no digués res. Llavors, us agraeixo a tots, els que han arribat al primer equip, els que han jugat, què et diré jo, en el Barça B, a tots plegats, però els del carretó del peix mereixen tota la meva estimació i tots els meus respectes, perquè pensa que durant l'any em telefonen a veure com estic, a veure què faig. Això és molt bonic, que hi hagi un manteniment. I jo, mira, a tots. Doncs, Roser, espero que... Digues. Perdona, Llucià, saps qui ha fet 200 quilòmetres? Ho tinc a dir jo, el Roberto, el gran Roberto. Home, el Roberto, per favor, i tant que sí. Doncs espero que també de mi tinguis un bon record, perquè t'agrada la xocolata, tu? Sí, molt, com a totes les senyores. Doncs mira, aquest és el trofeu del Quina Penya que t'ha fet el campió del món de pastisseria, que és el Josep Maria Rodríguez Guerola, amb la samarreta del Manchón. Oi, gràcies, Què passa, que sap greu no menjar-s'ho, això? No, jo no m'ho menjaré. No fotis. No, els meus fills, jo podem nevaré una mica. Perfecte, doncs és per tu. Jo nevaré una miqueta, però... I per col·laborar en aquest homenatge a la nostra manera des de Barça TV, d'acord? Doncs mira, moltes gràcies. Gràcies a tu, reina. Ramon, de moment 4-1, no s'ha acabat això, què ha passat? Cert, no ha acabat, però bueno, tampoc t'apuntis del triomf, Per què? Si no recordo malament que he jugat 2 minuts. 2 minuts he jugat, sí. Un minut i mig, per tant, els companys de la penya sí. El que seria... Sou millors, de moment sou millors. De moment no s'ha acabat això. Els partits duren 90 minuts, podríem entrar amb els tòpics, no? Escolta, que sí que està en forma. Sí, tio. Dos minuts que comença el partit de marcar. No, jo he firmat i complert els 30 segons de marcar.
de gol i ja puc plegar jo. s'ha acabat. Ja me'n puc anar a sopar, no, jo? I s'ha acabat. Escolta, Ramon Maria, et veig molt en forma, això sí. A més, abans el directiu Pau Vilanova em deia que cada vegada més jugadors que heu format part de la història del Barça us apunteu a aquests esdeveniments, cada vegada més. Sí, home, jo crec que sí. A més, són etapes, una etapa que ens va tocar jugar, que jo, per cert, vull recordar que hi anava bastant, perquè creia que era una obligació, però crec que era un valor important que anéssim i que estiguéssim a prop de les penyes. Ara, en aquests moments, com el no jugar, malgrat que tenim altres tasques laborals, crec que és el moment per anar-hi, per estar i fer suport a totes aquestes grans penyes que feu gran a la família Culer. El Nil és un bon jugador de futbol. Tu fins fa 4 dies estaves a Burgos. Bueno, sí, efectivament, jo estava entrenant. Tinc el present, sisplau, allò, per un contractillo. No, escolta, vols fer... Quina bona cosa, saps? T'atreveixes a fer una prova o no cal? O què fem? Fem la fitxa... Ha fet un pal, eh? Bueno, ja. Que jo no n'he rascat ni una, eh? Per tant, ja fa alguna cosa més. Fem la fitxa, confio en tu. Val? Sí? Vinga. Ho feu? Gràcies, xato. Val, d'acord? Molt bé. Vinga, gràcies. Llucià, t'he de dir que t'he vist molt malament avui, eh? Sí, bastant, eh? És que t'has fet un dribbling a tu mateix i tot. Sí, però és difícil, fer-se un dribbling així mateix. Sí. Té el seu mèrit, eh? Fem una cosa, a partir d'ara, quan les penyes facin activitats físiques, ja les faré jo. Tu fes les altres. Sí, jo faré calçotades, botifarrades. Sí, exacte, se't dona millor. Va més amb mi. A més, és que em sembla que m'he lesionat i tot, Nil. Va, tira. Va. Ja em quedo aquí. Adéu. Quina feina. Viure un sentiment, lluitem pel que creiem. D'acord, blaugrana, culers, som i serem.